Durant aquest mes, el Museu de Montserrat ha triat com a obra convidada a la finestra oberta al dipòsit de reserva un aiguafort sobre paper del pintor aragonès Víctor Mira. És interessant perquè té un fons goiesc molt fort i la seva pintura i la seva obra està amarada d'una tragèdia molt, molt, molt forta. És un pintor, diguem-ne, que oscil·la entre el misticisme i la depressió profunda, entre la santedat concebuda i pensada en gran escala i, diguem-ne, la vida més infernal. Víctor Mira va néixer a Saragossa l'any 1949. A partir de 1966 es va establir a Barcelona, on va entrar en contacte amb la pintura d'Antoni Tàpies i Joan Brossa. Els primers anys 70 inicia les seves estades a Zuric i a Munic i enllaça el seu bagatge estètic amb la força tràgica de l'expressionisme alemany. Tota la producció artística de Víctor Mira té un deix extremós i tràgic i encara un anhel punyent d'espiritualitat que el mena a deseixir-se del món que l'oprimia. Durant la seva estada a Barcelona, l'any 1990, va realitzar una sèrie de gravats que va titular Montserrat. Una estampa d'aquesta sèrie és la que es pot veure al Museu de Montserrat gràcies a la donació de Tristan Barberà. Per fer aquesta sèrie de Montserrat, que si bé tots els quadres o totes les són igual, és la muntanya de Montserrat totalment coberta de creus. Tot. Això suposo que es devia inspirar perquè hi ha un gravat antic de Lusner, que han demostrat, l'hem reproduït moltes vegades, que també és la muntanya plena de creus amb el monestir i una imatge de la Mare de Déu. Ha tret el que va considerar accessori i es va fixar únicament en les muntanyes. Aquests turons que aquí tenen una connotació tràgica, mística, però també, diguem-ne, d'un fort missatge. La finestra oberta al dipòsit de reserva és un espai situat a la planta baixa del museu, en la qual es poden veure, per un temps limitat, aproximadament un mes, peces propietat de Montserrat que no tenen un lloc entre l'exposició permanent.